Benvinguts i benvingudes a la final de la Lliga de Debat 2018. Soc Gemma García, cap del SACU, i som els organitzadors d'aquesta final, bueno, de tot el torneig, i ens agradaria destacar doncs, l'alta participació que hi ha hagut a nivell d'estudiants. Bueno, comentar-vos que vam tancar les places amb llista d'espera, dos dies abans que tanquéssim el límit d'inscripció ja teníem tot ple, és a dir, això també transmet l'interès que genera l'activitat, i estem especialment satisfetes per l'augment de participació femenina que hem tingut aquest any. L'any passat vam tenir 19 oradores i aquest any n'hem tingut 31 oradores. I crec que això és una de les fites que ens havíem proposat i bé, doncs aquest any estem en la línia d'aconseguir la paritat en la participació. Una altra cosa que m'agradaria molt destacar és el gran ambient que hi ha hagut durant tota la competició, el vostre fair play. És increïble veure com quan acaben els debats doncs tots us ajunteu i parleu com si fos un únic equip i de vegades a mi em costa saber qui va amb qui perquè realment doncs, això, els veterans estan ajudant els nous els veterans i al final tots bueno, sembla que formem part d'un únic equip. Bé, també donar les gràcies especialment al jurat de tota la competició. Hem tingut més de 50 persones fent de jurat. La majoria han estat professors de la universitat, però també hem comptat amb PAS i amb gent experta en oratòria que ha vingut de fora per ajudar-nos i també amb dos caps de jurat que han estat donant suport durant tota la competició. Moltes gràcies per compartir el vostre temps i el vostre coneixement amb nosaltres. Per nosaltres està el valor afegit del feedback, és molt important en aquesta competició. Bé, també m'agradaria donar la benvinguda i agrair al jurat de gala d'aquesta competició, que està format per Mireia Boya, que és professora d'Humanitats de la Universitat i membre de la CUP, Natja Ferrer, que és periodista, i Ander Errasti, que és investigador de la UPF i enguany també el capità de l'equip que ens acompanyarà a la xarxa Vives i que competirà com a Pompeu aquest any al campionat de la xarxa. Bé, presento els equips que han arribat a la final. Hem arribat a aquesta final després d'una llarga fase de grups de 84 debats i després dels 84 debats hem organitzat uns quarts de final que estaven centrats en temes d'economia i hem incorporat tot el que és la Lliga de Societats de Debat organitzada per la Facultat d'Economia. En col·laboració amb nosaltres. I després doncs, hem tingut res fa mitja hora unes semifinals molt emocionants que han acabat amb la final d'avui en la que els equips Berkow Club, format per Eduard Ortiz, estudiant de Global Studies, Marta Vilaplana, que és estudiant de doble grau de Dret i Economia, i Guillem València, que és estudiant del doble grau de Dret i Economia, s'enfrontaran a les estudiants de l'equip Vermell Carmesí, que està format per Ariana Madrid, que estudia el doble grau de Marketing, Clàudia Farando, que és del grau de Logística, i Marina Cortés, grau en Logística. I ja sé que us esteu preguntant, ho sento, ho haig de dir, quins són aquests graus, és que són estudiants del Tecnocampus. D'acord? El tema de la final és que s'han d'imposar quotes de gènere a les empreses. Val? Per sorteig, a la posició a favor la defensarà el Virgo Club, i en contra les Vermell Carmesí. El debat. El debat s'estructura en quatre parts. La primera de les parts és una introducció de 3 minuts. La segona és una argumentació de 4 minuts. Una part de refutacions de 4 minuts i unes conclusions de 3 minuts. En total, 23 minuts de debat, on l'equip primer, que és Berkow Club, començarà i acabarà el debat. Quan acabem el debat, el jurat es retira a deliberar, i després donem pas a l'entrega de premis, que estarà conduïda pel vicerrector Pablo Pareja, que també vull agrair la seva participació i el seu suport. I crec que ja està el que volia dir. Només em queda dir-vos que bon debat i molta sort als dos equips. Moltes gràcies. Totes i a tots. El meu nom és Eduard Ortiz i formo part del Berkow Club. Abans de res, m'agradaria donar les gràcies al jurat, al públic assistent, a l'equip adversari i a l'estimat Berkow Club per deixar-me competir junt a vosaltres.
M'agradaria confessar-los quelcom. Tinc un problema. M'agrada molt el beure. M'agrada molt una marca de Ginebra, que es diu Captain Morgan. Segur que vosaltres la coneixeu. Si nosaltres parlem d'aquesta marca, ens referim a un llinatge familiar de l'Imperi Britànic. El senyor Morgan, avi, precisament era un pirata contractat per l'Imperi Britànic per obrir nous mercats a l'Àsia. Morgan pare era un comercial britànic que precisament va anar a l'Àsia a comerciar, mentre que Morgan fill precisament va dominar políticament aquells territoris. No trobeu quelcom estrany? Tots són homes, no és res estrany. Precisament nosaltres ens trobem aquí i podem explicar la llei d'oligarquia de ferro de Robert Mitchells. Senzillament existeix un grup de persones als quals estan socialment més a dalt. No és un problema, el problema és com aquesta gent pensa. Nosaltres estem d'acord que actualment el feminisme és necessari. Vivim en una societat desigual. Com va dir Simone de Beauvoir, nosaltres, els homes i les dones, som el segon gènere. Som el segon gènere. Estem per sota dels homes. I també hem trobat moltes formes de solucionar aquesta desigualtat total. Nosaltres avui venim a defensar que s'han d'imposar quotes de gènere. Per què? Com per exemple diu la Judith Butler, a través de la performativitat, a través de les petites coses que podem anar fent cada dia, senzillament el que podem fer és millorar la societat. I ho farem amb tres arguments. El primer, perfecció de la societat. Nosaltres tenim l'obligatorietat moral, no l'obligatorietat moral des del punt de vista, des del sentit de punt de vista de Plató, perquè som bons per naturalesa, no, no, no. Hem de ser utilitaristes. Incorporar les dones en el procés de decisió, i no només de decisió, sinó a les empreses, de dalt a baix. Precisament perquè tenir aquestes dones ens portarà un punt de vista. Imaginen-se si des de fa 2.000 anys s'haguessin fet quotes a les empreses. Què ens estem perdent? El segon argument és la justícia i l'exemplaritat. Senzillament, posar dones en els jocs clau, o no en els jocs claus, en qualsevol lloc farà una exemplaritat davant de tot el món. Tercer argument és l'argument de l'economia. Imposar quotes és bo. Per què? Augmenta la competitivitat, fa que la gent tingui més ganes d'estudiar. Segon argument, precisament si nosaltres posem les quotes de gènere, el que fem és canviar el sistema, revertir el sistema, que el sistema s'hagi d'adaptar a que les dones no estiguin tancades a casa. El tercer, senzillament nosaltres no creiem que això és un problema de masclisme, és un problema del sistema heteropatriarcal, i no només afecta les dones, sinó els homes. I per això hem vingut a defensar que les quotes són necessàries. Gràcies. Primer currículum, formació, llicenciat en Ciències Econòmiques i màster en Direcció i Gestió Comptable. Experiència, 2 anys com a auxiliar comptable. Segon currículum, formació, llicenciat en Ciències Econòmiques. Experiència, 6 anys com a auxiliar comptable i 2 anys com a analista comptable. Bé, imagineu-vos que estem en una gran empresa i estem en un procés de selecció de personal per al cap de departament de comptabilitat. A qui triaríeu? El primer currículum, que té empresa, o el segon currículum, que té quasi 10 anys d'experiència en el sector? Bé, la pregunta que us estem fent avui no és una pregunta tan trivial com sembla. El que us estem preguntant és si aposteu per la formació o l'experiència. Bé, de fet, nosaltres som estudiants i us hem de confessar que no tenim ni idea de per què apostaríem. De fet, si ho sapiguéssim, seríem les responsables del procés de selecció d'una gran empresa i probablement a aquesta hora encara estaríem treballant, així que no és el cas. El que sí que us podem dir, i això és molt important, és que aquest és el dilema al qual s'hauria d'enfrontar qualsevol empresa a l'hora d'escollir un candidat per un lloc de treball. Si apostar per la formació
o l'experiència. Això ho podem dir a través del model de currículum vitae sec, un model el número de candidat, la formació i l'experiència. Molt diferent del currículum tradicional, que també hi apareix una fotografia, l'edat, la procedència o el gènere. Perquè si avui estem aquí, és perquè volem que se'ns escolleixi per mèrits professionals, no per si som guapes o lletges, per si som joves o grans, per si som locals o immigrants, o homes o dones. Si avui estem aquí, és perquè fugim de la discriminació, ja sigui per edat, per procedència o per gènere. Si avui estem aquí és perquè apostem per la formació, per l'experiència, pels currículums vitae secs, apostem per el talent, per els mèrits professionals. Si avui estem aquí és perquè apostem per les persones. Bona tarda a tothom, som l'equip Vermell Carmesí, format per la Marina Cortés, la Clàudia Faraut, jo mateix, l'Ariadna de Madrid, i avui els hi venim a defensar que estem en contra de que s'hagin d'imposar quotes de gènere en les empreses. Què és una empresa? Doncs és una organització formada pot ser pública o privada. I què és el gènere? Què és el que entenem per gènere? Què és el que la RAE entén per gènere? Punt de vista sociocultural que prevaleix el sexe biològic. I us defensarem la nostra posició en base a tres arguments. El que de veritat importa, canvi social i meritocràcia real. Moltes gràcies. Sí. Bé, bona tarda a tothom. El meu nom és Marta Viaplana, sóc estudiant de Dret i Economia, tal com ha comentat la cap del SACO anteriorment, i juntament amb els meus companys Eduard i Guillem formo part de l'equip Verco Club. Hi ha algú dels aquí presents que em podria dir que la igualtat entre homes i dones no és bona per la nostra societat? Oi que la resposta és que no? Doncs si assumim que la igualtat entre homes i dones és bona per la nostra societat, nosaltres com a societat i l'Estat com a representant d'aquesta societat ha de portar a terme les mesures oportunes perquè la igualtat entre homes i dones sigui real i efectiva. Portem més de 2.000 anys en què la dona ha estat discriminada, ha estat en una situació d'inferioritat. No podem esperar més. Necessitem mesures ràpides per tallar aquest problema d'arrel. Segons un estudi de la London School of Economics, trigarem 40 anys en assumir una igualtat material entre homes i dones. Imposar quotes de gènere a les empreses no és una mesura definitiva, però és un primer pas. I el que necessitem ara mateix és un primer pas. A més, només quan les dones tenen el poder poden entendre les demandes de les altres dones. Per això, el nostre equip defensa que imposar quotes de gènere a les empreses és una mesura necessària i imprescindible a dia d'avui. El nostre segon argument es basava en la justícia. Són genèticament diferents els homes i les dones? Hi ha alguna diferència genètica entre nosaltres? Podem concebre algun tipus de discriminació per condició social o per raça? Oi que no? Doncs per què concebem discriminacions per sexe? Ningú pot ser menys tingut per cap d'aquestes raons. Per últim, tal com ha dit el meu company Eduard, nosaltres creiem que imposar quotes de gènere també té uns efectes econòmics positius. He citat abans un estudi de la London School of Economics. Aquest estudi porta el títol Quotes de gènere i la crisi dels homes mediocres. Aquest estudi demostra que imposar quotes de gènere té efectes econòmics positius. Les empreses amb proporció més o menys similar d'homes i dones són més competents, tenen un millor ambient de treball i acaben obtenint uns millors resultats. A més, m'agradaria destacar que el fet d'imposar quotes implica una millora del benestar general de la societat. Si les empreses es veuen obligades a crear llocs de treball idonis perquè les dones s'atreveixin a ascendir, a anar endavant, farà que s'hagin de dissenyar uns llocs de treball
idonis per a aquestes dones i que, per tant, puguem atacar dos problemes amb una sola mesura. Atacarem el problema de la discriminació de la dona en el món empresarial, que és un problema que portem arrossegant des de fa més de 2.000 anys, i atacarem el problema de la conciliació familiar. Que homes i dones es trobin en condicions d'igualtat per poder tenir una vida professional i personal plena. Vostès volen ser la Bolívia o la Suècia de la igualtat. Nosaltres, el meu equip i jo, volem que les dones del nostre país es sentin còmodes a l'hora d'exercir el seu dret a treballar. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom, jo sóc la Marina Cortés i ara us explicaré les raons per les quals el meu equip i jo pensem que les quotes de gènere no s'han d'imposar a les empreses. El primer argument l'hem anunciat al que importa. Us faré la primera afirmació. Sexe no és el mateix que gènere. Al segle XX, el gènere que existien era sexe femení, sexe masculí, dona rosa, homes blaus. Actualment, la línia que separa aquests dos gèneres està cada cop més borrosa. Segons la definició de la RAE, el gènere el concebim més des d'un punt de vista sociocultural que no des d'un punt de vista de sexe biològic. Per tant, aplicar quotes de gènere a les empreses no tindria cap sentit, donat que aquestes quotes en si, aquesta diferenciació de gènere, ja és una discriminació en si. Realment creieu que cal classificar-nos? Cal posar-nos en caixes? Bé, el segon argument és la meritocràcia real. Entenem per meritocràcia el sistema on els llocs de responsabilitat s'adjudiquen en funció dels mèrits propis. Us preguntareu, actualment tenim meritocràcia real? No, no tenim meritocràcia. Doncs el que nosaltres volem és no una meritocràcia teòrica, que ens la coneixem tots, volem una meritocràcia real. Volem una societat on els mèrits propis siguin més importants que no pas si ets home o dona, quina edat tens o la teva procedència. Com s'aconsegueix això? Doncs nosaltres veiem que una alternativa seria el currículum vitae sec. Un currículum vitae sec és aquell on només es mostra els estudis de la persona i l'experiència de la persona. D'aquesta manera, tenint dos currículums, secs, en aquest cas com la meva companya ha fet en la introducció, no hauríem d'escollir per omplir una quota al final d'any. Hauríem d'escollir perquè realment es necessita per aquest lloc de treball, per si ets bo o bona per aquest lloc de treball i no si és per omplir una quota al final d'any per una llei. Les persones no són percentatges. El que importa són les persones, no el gènere, ni l'edat, ni procedència. I això ens porta a l'últim argument, el canvi social. Bé, hem dit que el que importa és la persona, no el gènere o el sexe, i que volem una meritocràcia real. Però això no ho aconseguim si no hi ha un canvi en la societat. A través de l'educació, o encara que ja sigui real aquest canvi en la societat, per exemple, el 1985 la inserció laboral femenina era del 35%. Actualment és més alta, del 68%. Per tant, aquest canvi social és palpable. Que volem un canvi social més ràpid, més lleuger? Doncs canvia l'educació que tenim respecte al gènere i respecte al sexe, implanta una obligació de baixa per paternitat. Una baixa per paternitat obligatòria que el que faria també és que els rols de gènere es trenquessin d'alguna manera. I tot això
els canvis socials, la meritocràcia, el que importen són les persones i tot es basa en la persona. Per tant, centrem-nos en persones i no en percentatges. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a tots, moltes gràcies a l'equip contrincant pels arguments que han donat fins ara, moltes gràcies una altra vegada al públic assistent i al jurat i per descomptat al meu equip per donar-me l'oportunitat plegats de ser aquí avui. Vostès han parlat, han fet un exercici d'estudis de gènere diferenciant entre el sexe i el gènere. El meu equip i jo, com a representant ara, ens neguem a que aquest tecnicisme, definint i diferenciant conceptes que són nous, ens neguem que aquesta diferència ens impedeixi avui assolir la completa igualtat en el món laboral. Perquè la igualtat en el món laboral no és només que les dones i els homes comparteixin llocs de feina, vol dir que construïm una societat on tots ens sentim representats. Perquè no hem d'oblidar que la societat no és res més que la suma de molts individus. I no podem oblidar que en aquesta societat tots ens hem de sentir còmodes. I en aquesta societat, i és el que vosaltres esteu obviant quan parleu i quan rebutgeu les quotes, ja existeix una quota, però és una quota invisible. Al Parlament de Catalunya hi ha una quota invisible. Un 60% dels homes, un 60% dels representants són homes. Estem en una situació estàtica des de la 9a legislatura. Estem en la 11a legislatura. Com podem combatre aquestes quotes invisibles en les que convivim dia rere dia, quan entrem a la universitat, quan anem a veure els nostres representants, quan anem a comprar al Corte Inglés? Com podem lluitar contra aquestes quotes invisibles? La resposta no és pedagogia, la resposta no és treballar per fer un canvi social, perquè la resposta la volem ara. Els que vostès proposen és una solució a llarg termini. L'estudi que ha citat la meva companya de la London School of Economics diu que això ho solucionarem en 40 anys. Jo us proposo que això nosaltres ho podem millorar, nosaltres podem vèncer el temps, ho podem fer molt més ràpid i la solució, el primer pas que tenim a les nostres mans és instaurar quotes de gènere. La paternitat obligatòria només té efectes quan decideixes exercir la teva paternitat. Llavors, això no és una solució al moment. El que nosaltres estem demanant és que tots plegats tenim a les nostres mans, exercint la nostra sobirania, anant i aprofitant el poder legislatiu com el que és la representació de la voluntat popular, podem aprofitar això i fer el primer pas. I també una altra vegada insistir, el que vostès proposen és una alternativa, però no és incompatible. Quin problema hi hauria en aprofundir en les dues qüestions? Han parlat també una altra vegada, sembla ser que és la constant en aquests debats, d'aquest currículum vitae sec. Això podria tenir efectes en un entry level, no? Allò de entres a una empresa i envies el teu currículum vitae sec. Vostès a la seva empresa contractarien algú sense veure com és en persona? Realment vivim en un món on només veient les qualificacions acadèmiques, només veient l'experiència, podem fer-nos una idea de que aquella persona és idònia o no? No, necessitem un tracte personal. I aquest tracte personal, si el fem lluitant contra aquesta quota, que no la veiem però que existeix, perquè és una evidència, perquè tot ho ens indica, no podem seguir endavant així. I una altra vegada, a mi em sembla increïble que estiguem debatent sobre si les quotes són necessàries o no, perquè tenint experiències com les que hem viscut en el nostre entorn, realment és impossible negar-s'hi. Només posaré un exemple, l'exemple de Noruega. El 1980 van prendre la decisió que tots haurien de prendre, que és vèncer el temps, fer un pas endavant abans que el temps ens avanci. Quotes de gènere, 1980 a escala nacional, 1985 a escala municipal. 20 anys després, 15,9% de les dones ja estaven en posicions de responsabilitat, multiplicar per 3. El 2008, 10 anys abans del que s'esperaven, vencent el temps per 10 anys, 40% de dones en les posicions de responsabilitat, tant en el sector públic com en el sector privat. Per això jo us proposo a tots vosaltres, vencem el temps i aconseguim la igualtat real ara. Moltes gràcies. Bon dia,
Em dic Clàudia i estudio Logística i Negocis Marítims. M'agradaria començar amb les dades que ens ha dit el company. Jo vull arribar a aquests llocs que vostè ha descrit. Vull que hi hagi un 40% de dones en les empreses, però vull que siguin perquè ho valen, perquè ho valem, no per una quota. No només això, sinó que vostè ha parlat de Noruega, de les quotes de Noruega. Bé, li dic que nosaltres no volem ser ni Suècia, ni Bolívia, ni Noruega, que nosaltres volem ser Clara Campoamor, que nosaltres volem ser Virginia Woolf, que nosaltres el que volem és un canvi de societat, perquè és l'única manera d'arribar a aquesta igualtat que tots dos equips volem. I en això em porta al seu primer argument, la perfecció de la societat. Estem completament d'acord que cal canviar aquesta societat i que volem mesures igualitàries, volem arribar a aquesta igualtat. De manera que aquí coincidim. On no coincidim és en el seu segon argument, la justícia, que les quotes són de justícia i exemplaritat. No creiem que sigui just que una persona arribi en un lloc de treball per una quota. Crec i sé que les dones i tots els gèneres som capaços d'arribar en els llocs perquè podem. La cosa és com ho farem per arribar aquí, com ho farem per arribar a aquesta igualtat. Doncs aquí i avui els hi dic, amb mesures que no són discriminatòries, amb mesures que no són les quotes, perquè els hi dic, sí que són incompatibles. Les quotes són incompatibles amb les mesures que nosaltres volem aplicar, tals com la paternitat obligatòria, que no només que combat els rols de gènere, sinó que combat el paper de les dones dins de l'empresa. Digui. Ha parlat de que ja existeix la igualtat i que vostè no aprecia diferències en les capacitats. No. He parlat de que volem arribar a aquesta igualtat. El que no estem d'acord és amb el mètode, que són les quotes. No només en això, sinó que nosaltres no creiem en això. Nosaltres no creiem en això. Nosaltres creiem en gèneres, perquè gèneres són molts. Gèneres no són unes quotes. Gèneres no hi creiem, creiem en persones. El seu tercer argument ha estat econòmic. Bé, i a més han posat d'exemple Noruega. Us hi cito l'estudi. L'estudi d'Anhem i Dittmann, 2012, la fixació obligatòria de les quotes va portar una pèrdua de valor de les companyies. I m'agradaria acabar amb la seva citació de el problema és com pensa aquesta gent de dalt. Canviem com pensa aquesta gent de dalt. Amb educació, amb paternitat obligatòria, canviem el rol de la dona dins de la societat i no de la dona, sinó de tots els gèneres, que no existeixi aquesta paraula, que siguem tots persones. I no només això, sinó que vostès han parlat de mesures oportunes. Quina mesura oportuna és una discriminació? També han parlat de mesures ràpides i conciliació familiar. Paternitat obligatòria, els hi torno a dir. I després també han parlat de que les dones del nostre país, que les dones del nostre país es sentin còmodes a l'hora d'exercir el seu dret, treballar. Em sentiré còmoda en un lloc on se'm dubtarà si he arribat en aquell lloc perquè m'ho mereixo o per una quota, perquè jo sé que som capaces d'arribar a aquests llocs i el que vull és una societat que em recolzi, el que vull és una societat que realment canviï. Volem aquest canvi de la societat, que és el nostre segon argument. Perquè nosaltres creiem en les persones, no creiem en números. I és més, els hi diré, no totes les carreres tenen un 60-40. En la carrera de logística, la meva, som un 15% només de dones. Què significa això? Que totes les meves companyes entrarem automàticament? Un 40-60. Quantes carreres tenen aquest 40-60? Moltes gràcies. I a més, no només per això, sinó que nosaltres estem a favor de que no hi hagi cap tipus de discriminació, perquè si volem basar un canvi social que sigui en les persones, en l'educació, en una paternitat obligatòria, i no basem aquest canvi en una discriminació. Moltes gràcies. Bona tarda, torno a ser l'Ariadna i abans de començar pròpiament amb les conclusions ens agradaria donar les gràcies a l'equip per la seva amistat i la seva argumentació, donar les gràcies als membres del jurat per la seva atenció i, com no, al públic que avui ens acompanya. També ens agradaria donar les gràcies a la UPF per organitzar aquesta meravellosa Lliga de Debat de la qual estem molt orgulloses de formar-ne part. I ara sí, entrem més en matèria de debat, anem a fer un mini resum del que ha passat en el debat d'avui.
Els nostres companys, l'Eduard, la Marta i el Guillem, han presentat els seus tres arguments a favor de les quotes de gènere, que són per justícia i l'exemplaritat, i la Clàudia els arguments els ha refutat i s'ha recolzat en l'argumentació que ha presentat la meva companya Marina, que recordem ha sigut la següent. El primer argument, el que importa, on us hem explicat que sexe i gènere no és el mateix i que en ple segle XXI els llibres entre el gènere són cada cop. El segon argument, que es titula meritocràcia real, perquè creiem en una meritocràcia real, on s'adjudiquen les responsabilitats per mèrits professionals. I aquí és on hem introduït que nosaltres apostem per al currículum vitae sec. I el tercer, canvi social. Perquè vostè s'ha al·legat que el problema és com la gent pensa. I efectivament, el problema és com la gent pensa. Això que hem de fomentar és un canvi social, no un canvi legislatiu. Un canvi social que ja està passant, que és real. Volem accelerar aquest canvi social? Volem que no sigui tan a llarg termini? Quotes, paternitat obligatòria, no optativa, obligatòria, que és una mesura que fomenta la igualtat sense ser discriminatòria. Perquè avui i aquí nosaltres fugim de tot de discriminació. Avui i aquí estem de que en el mercat laboral hi ha discriminació. Si és que això els hi donem les dades, ho corroboren. 1.602.000 dones estan buscant feina actualment avui a Espanya i no en troben, pel simple fet de ser dones. La representació en els consells d'administració de les empreses és del 17%. Si és que és veritat, hi ha discriminació i hem de canviar això. Si és que a més també estem d'acord amb l'objectiu. El nostre objectiu també és la igualtat, però el que no estem d'acord, com molt assenyalat la meva companya Clàudia, és en el mètode. No podem imposar unes quotes de gènere que discriminen. Discriminació positiva sí, però al cap i a la fi discriminació. I no estem a favor de cap tipus de discriminació. Perquè el que és important són les persones que no es poden classificar amb calaixos de gènere. Persones que són les peces clau per fer un canvi social. Persones que s'han d'escollir per mèrits professionals. Nosaltres, si estem avui aquí, és perquè creiem en les persones. Creiem de veritat en elles. Perquè les persones són molt més importants que els percentatges. Moltes gràcies. Hola. Hola. Sí. Benvinguts a tots un altre cop. Senzillament m'agradaria expressar-los una opinió. Ho sento, equip estimat, però m'han convençut. Tenen raó. Precisament és el on elles precisament han fet més atenció és a que no podem escollir una dona perquè és dona. M'ha semblat assistir a una classe de la Judith Butler, precisament on enfocava en que dir dona a una dona i dir home a un home senzillament també és caure dins de la discriminació. Jo no m'atreviré a definir sexe i gènere. És impossible. Hi ha moltes definicions. Podem agafar la definició de la segona onada dels feminismes o l'actual. Senzillament podem parlar de la interseccionalitat. Nosaltres no podem parlar exactament de què és un gènere, de què és un sexe. Senzillament està dins del discurs actual, el discurs dels homes, el discurs de la classe que mana. Per suposat, aquest sistema no només perjudica homes, dones, perjudica més a les dones. Per suposat, sempre han estat el segon gènere i han estat expulsades de qualsevol tipus d'òrgan decisori. Nosaltres creiem que les quotes s'han d'imposar. Per què? Una bàsica raó. Per suposat que nosaltres creiem en meritocràcia. Per suposat. Però nosaltres creiem que la situació actual, tal com ens ho han plantejat elles, l'argument és molt comprable. Però la realitat no és així. Senzillament estem en una societat desigual. Imposar quotes no és una mera decisió, és una necessitat. No només perquè sí, perquè són dones, perquè són homes, perquè definim gènere, perquè definim sexe. No. Si nosaltres volem progressar com a societat, ens hem de fixar en l'argument de Butler, que precisament diu no hem de tenir en contra ni homes ni dones, senzillament ens hem d'igualar a tots. Senyores i senyors, estem en una situació de desigualtat. Les dones estan a baix, els homes a dalt. Comparteixo l'argument, però les quotes són l'instrument més clar. Per què una dona
ha d'estar a tots els nivells de l'empresa, per participar del procés de selecció, per participar en el procés de presa de decisions. Imaginen-se que fa 2.000 anys, 2.500, precisament fossin les dones les que haguessin decidit. No només les dones, sinó també els homes. Però amb això mai ha succeït. Actualment a Espanya el salari mitjà que es cobra és 1.878 euros, precisament les dones un 7,6, els homes 7,6 euros l'hora, les dones 6,5 euros l'hora. Hi ha unes 56 milions per hora. Senzillament nosaltres pensem que les quotes són el millor instrument. Per què? Perquè tardarem 40 anys. Vostès estan disposats a malbaratar 40 anys de progrés, en sèrio? Per suposat que compartim els seus arguments, per suposat que estem a fora de la paternitat, però no han contestat la pregunta. Són necessàries les quotes? Amb una paternitat no solucionem res. Per suposat que contribuïm, però no solucionem. Per això nosaltres estem a favor d'implantar les coses, perquè nosaltres no creiem en els que ells han dit, però és que és una necessitat imperativa. Si nosaltres volem valorar per una dona, comencem a valorar ja. Moltes gràcies. Som-hi, bona tarda. Comencem, si us sembla, l'acte o la cerimònia de lliurament dels premis, però no patiu, a mi com a vicerrector aquesta tarda només m'han convidat per fer de conductor. Ja sabeu que quan es dona un micròfon a un vicerrector o al rector sempre hi ha el risc que decideixi lliurar un discurs de 30, 40, 50 minuts. No serà el cas, ja us ho prometo. Però aprofitant que em donen aquesta oportunitat i que ho teniu difícil per marxar sense que us vegi, perquè ho teniu difícil per escapar sense ser vistos, deixeu-me només que comparteixi una breu reflexió i que després faci uns breus agraïments abans de donar inici al que és pròpiament l'acte de lliurament de premis. La reflexió té a veure amb la consolidació de la Lliga de Debat, és a dir, el projecte o la iniciativa de la Lliga de Debat va començar fa pocs anys com una cosa petita i en poc més de 4 anys s'ha consolidat com una activitat, jo diria, imprescindible del calendari de la Universitat Pompeu Fabra i un tret distintiu que entronca molt bé amb el model educatiu que vol impulsar aquesta universitat cap al futur i que, entre les moltes altres virtuts que té, deixeu-me només posar èmfasi en un aspecte i és la seva capacitat per trencar fronteres que de vegades ens hem establert entre nosaltres, fronteres que afecten els estudiants perquè dona oportunitat a que estudiants d'economia i de medicina i d'humanitats i de comunicació que en aquesta casa ho teniu difícil per coincidir en moltes activitats perquè som un campus extraordinari però no sempre hi ha espais per poder-nos trobar, doncs durant uns dies doncs podeu fer amics, conèixer gent que ve d'altres disciplines, que té altres interessos, que venen amb una altra formació i en aquest sentit es trenquen algunes fronteres que sempre és positiu. I també serveix per trencar fronteres, i això potser és menys evident pels estudiants que hi participeu, entre els diferents grups que formem part d'aquesta casa. El fet que en els jurats doncs, hi participi gent del personal d'administració i serveis, però també professors i recercadors i antics alumnes de la universitat, doncs, ens permet dialogar entre nosaltres en un ambient molt més distès del que ens trobem en reunions. És a dir, rara és l'ocasió en què els diferents grups de la universitat ens trobem per fer una cosa comuna i en una situació tan equilibrada. Ja veieu, ho deia abans la Gemma a la cap del saco, no? En només uns anys hem aconseguit aquest any que més de 80 estudiants, 28 equips, us hagueu inscrit a la Lliga de Debat i que en pocs dies, com si fóssim les estrelles de rock, haguem pogut penjar el cartell de complet. No? Heu tancat les inscripcions abans del termini. Aquesta era la reflexió que volia fer.
És a dir, es tracta d'una activitat extraordinària per a la universitat i més encara si tenim en compte els pocs recursos amb el que es fa una activitat d'aquesta grandària, i això té molt, molt de mèrit i és bo reconèixer-ho. I els agraïments, que van una mica lligats amb això, com a vicerrector, òbviament vull agrair a tots els estudiants que heu decidit participar en aquesta lliga. Ja sabem que el vostre calendari és apretat, per tant, trobar uns dies i les hores per fer aquest esforç sempre és objecte de reconeixement. També l'agraïment a tots els membres del jurat i els capitans, en aquest cas ho personifico amb l'Ander, amb la Mireia i a la Natza, però també tots els altres que al llarg dels darrers dies doncs, heu trobat un forat per encabir a les vostres agendes formar part dels jurats, i gràcies també, com no pot ser d'altra manera, al SACU i a tot l'equip que no durant aquests dies només, sinó durant tot l'any, doncs treballen perquè tot funcioni d'aquesta manera tan ben ordenada que ha funcionat aquests dies. I acallo, que promès que seria una intervenció breu. Ara sí, si us sembla, donem inici a l'acte de lliurament dels premis i començarem atorgant aquells que reconeixen la tasca tan individual com col·lectiva d'estudiants que han excel·lit o han reeixit en la discussió de temes econòmics. Lliurarem el premi al millor orador en temes econòmics i també a l'equip que ha tractat temes econòmics i que té estudiants d'economia que ho ha fet millor. Per això demano al degà de la Facultat d'Economia, el professor Walter García, que m'acompanyi, i perquè serà ell el responsable de fer aquest reconeixement. Walter, tots teus. Molt bé. Bé, com sabeu, ja de molts anys portàvem nosaltres la Societat de Debats, que era una lliga de debats dins de la facultat, i fa 3 anys, em sembla, ja ens hem integrat a la Lliga de Debats General de la Universitat, però hem mantingut un reconeixement i per intentar també incentivar que els nostres alumnes i tots els alumnes de la Pompeu discuteixin temes d'economia i d'empresa també. I bé, sense més, passo a anunciar primer l'equip premiat, amb participació d'alumnes de la nostra facultat, però també obert a tots equips també formats entre diferents alumnes de diferents facultats. I s'atorga el següent equip, a l'equip de Batets, els membres dels quals és Carles Aulés, Eduard Cruset i Gerard Martín. Estan per aquí. Si vols, no estàs, aquest ja t'aguanto, aquest, passa una cosa. Bé, i a continuació donarem el premi a millor orador o oradora en temes d'economia, que aquesta edició, aquí, gràcies, ha estat per l'Ariadna Madrid, de l'equip Vermells Carmesí, i estudiant doble grau de grau de màrqueting del Tecnocampus. Enhorabona. Enhorabona. Moltes gràcies. Vinga, moltes gràcies. Deixo el micro. Gràcies, Walter. Ara sí, hem de lliurar els premis que en diríem de la categoria absoluta, i per això demano que els nostres amables membres del jurat doncs m'acompanyin, i així la vergonya no la passo jo tot sol. Que primer, aprofitant la seva generositat, doncs no només els hi hem demanat que facin de jurat i que ens ajudin a lliurar els premis al millor equip i a l'equip finalista, sinó també que ens donin un cop de mà en lliurar els premis al millor orador i a la millor oradora de la lliga de debat. Anem a donar-ho per ordre, tu donaràs a Ander la millor oradora i Natxa, tu et deixarem el millor orador, a tu et guardem per donar el de millor equip. Ho hem de fer amb un ordre, doncs aquest mateix. El
premi al millor orador, ja dic, el dona l'Ander, jo no dic res, jo només de conductor. Que és el primer... Bé, doncs, moltes gràcies. El premi per la millor oradora ha estat per la Sílvia Caufabé Ostenc. Sempre la podem amenaçar amb que ens faci un breu discurs. Mira, és que hauria de dir unes... Hauries de dir unes paraules si ets oradora. Però... No, encara hi som a temps. Sí, encara tenim temps, encara tenim temps. Vine, vine, digues alguna cosa. Breu, breu, breu. Que no sigui recordar-te'n de la nostra família, si pot ser. Bueno, moltes gràcies. Res, simplement diré que... És un gust que dels 6 finalistes 4 siguin dones, perquè ja portem, bueno, porto 3 anys a la universitat i no s'ha donat així altres vegades i res, que és un pas més i que bueno, s'agraeix. També podríem fer un debat sobre si és necessari el premi a millor orador i millor oradora, però no, sí, justament. Sí, sí. L'any vinent. L'any vinent, exacte, tema de futur. I res, moltes gràcies a la universitat. Gràcies. Gràcies. I el premi al millor orador és per Andrei Joan Boar Boar. No te'n vagis sense el... Ai, hòstia, m'ho quedava jo. Moltes gràcies. També has de pagar el mateix preu. Sí, jo vull només dir una frase, com tots els que hem arribat a quarts ens havíem preparat aquesta fase de semifinals i final, i jo només ho vull dir una dada. Hem tingut 130 presidents de la Generalitat de Catalunya i només una dona, i per imposició del 155. Per tant, ens haurem de plantejar seriosament què fem amb la nostra societat. I ara sí, com ho farem com ha de ser, primer faran la valoració del debat final, us faran uns comentaris per millorar, esteu atents, i després lliuraran els premis. Crec que comença la Natza. Sí. Si no bé, ara és lo típic que donem lliçons d'oratòria i ens equivoquem parlant, etc etc. No ens ho tingueu en compte, que és molt tard, almenys per mi. Jo crec que ho heu fet tot i totes molt bé. En primer lloc, m'agradaria felicitar-vos. Em sento una mica com si estigués a Operació Triunfo ara mateix, no passa res. Després, si voleu cantar una cançó i així ho acabem de... heu parlat molt bé, heu tingut recursos suficients a l'hora de parlar. Pel que fa a la forma, heu de vigilar amb l'accés de moviments, heu de ser el màxim naturals possibles. Si sou el màxim naturals possibles, comunicareu molt millor, és a dir, generareu molt més interès, perquè una cosa forçada de seguida et fixes en la forçamenta i per tant és bastant inútil gesticular més del compte, sobretot si no sou italians cap de vosaltres, per exemple. No? Per tant, aquesta és una de les coses de millorar. L'altra cosa que s'ha de tenir en compte són els nervis normals de parlar en públic, però això també haureu notat que al principi esteu més nerviosos i nervioses i després afluixeu més. Els nervis també fa a vegades que les paraules no s'entenguin del tot, vocalitzeu una mica menys, per tant, quan més us relaxeu, més podreu vocalitzar i que se us entengui. Dic això també perquè a vegades, com que estem tan pendents dels moviments que fem, com els fem, com ens transmetem, ens oblidem una mica del discurs. I ja per acabar, a mi m'agradaria dir-vos que m'ha fet molta gràcia estar sentint tota l'estona el terme paternitat obligatòria,
que és un terme que no sé, us veig molt entusiasmats en aplicar-lo, però no sé si sabeu que això vol dir que obligueu els homes a ser pares. Us heu oblidat del permís de paternitat obligatòria i això ho heu dit tots. Amb la qual jo em quedo amb la vostra idea, a mi com que m'ha fet gràcia i jo faig coses de riure, em quedo amb la paternitat obligatòria, però crec que no és el que volíeu dir. Moltes gràcies. Bé, primer de tot, gràcies per convidar-me a fer de jurat. Era la meva primera vegada i reconec que m'ho he passat molt bé. I mira, potser repetiré tot l'any vinent. Falta que em convidin. No, ja estàs convidada. Jo vinc a fer de Risto Mejide i només parlaré de coses que no m'han agradat, en general. La primera cosa és que no cal tantes cites. No cal. I més si es nota que no acabeu de conèixer l'autor o l'autora que heu citat. No? Dieu allò, tal com va dir tal, bueno, sí, però què va dir tal exactament? A vegades és molt millor la construcció d'arguments amb idees pròpies, no d'algú altre, per molt famós que sigui, perquè també és molt més natural. No? I a vegades és molt més convincent, perquè potser la molta gent que està aquí escoltant no té ni idea ni qui és tal autor o tal autora i per tant no pot acabar de captar quin és el missatge que doneu. Aleshores, alguna cita està bé, però jo, ametralladora de cites, doncs, no caldria, perquè fins i tot us treu pes als arguments que voleu desenvolupar. En arguments heu estat molt bons tots dos. Aquí no he fet de Risto, però... És a dir, heu donat tres arguments cada equip, estaven molt ben construïts. El que passa és que quan refuteu els arguments dels altres, torneu a repetir els vostres. No? I és com, no els heu escoltat els dels altres, no? Perquè sí, ja he dit tal, però jo em mantinc en la meva cosa. A vegades està bé també innovar. No? Perquè la sorpresa de l'argument de l'altre, doncs, potser no cal que repeteixis el teu argument perquè no té res a veure i queda com una mica fals. No? Dic, jo he venit a hablar de mi libro, mis tres argumentos i jo mis tres más, però no hi ha connexió, no, hi ha aquesta, no sou prou frescos com per innovar, per refutar els arguments de l'altre. Ja veieu que sóc bastant negativa, eh? Però perquè m'han obligat a fer-ho. Sóc la xunga del grup, sí. Després, quan és un tema tan actual, no? Que dius, bueno, pues aquí a la societat, doncs, no? Bueno, no sé, molta gent està d'acord i ja diu, sense escoltar-vos jo ja hauria apostat per un equip. No? En aquests debats que són temes de molta actualitat i que socialment està més o menys acceptada un determinat posicionament, l'equip que el defensa ha d'anar a machete. Ha d'anar a machete perquè socialment està acceptat, no? I sortiu amb una posició d'avantatge que heu d'aprofitar potser molt més perquè bueno, teniu aquest avantatge, no? De que socialment és algú, és un argument que aquesta sala segurament doncs, compra la gran majoria. I la última cosa que volia dir pel que fa als arguments és que no per més repetir una idea sereu més convincents. A vegades és just al contrari, sou massa pesats. No? És a dir, potser dir-ho una vegada amb allò sent convincents és molt millor que dir-ho quatre vegades i doncs, repetir. No? Vale? Són tres minuts i no passa res i no us heu fet gens pesats, no? Però de cara al futur doncs, us pot ajudar això. I un breu apunt sobre les formes, també. Somrieu més. Cal somriure. Ja sé que és, vull dir, que és una lliga de debat, que és la final, que hi ha molta tensió, hi ha molts nervis, però a vegades connectes molt més amb la gent, amb el jurat, amb el públic quan somrius i fins i tot pot ser molt convincent dient una bestiesa molt gran o una cosa allò com molt contundent amb un somriure que amb una agressivitat que a vegades doncs, el que està a l'altra banda diu ui.
és massa agressiu o és massa agressiva, no me n'acabo de refiar. Per tant, l'empatia, la simpatia, fins i tot utilitzar la proximitat, un punt d'ironia, no? Tot això són coses que està bé que s'integrin en aquest tipus de debats. I ja està, no me'n rotllo més. Val, doncs jo tanco. Començar també donant les gràcies, evidentment, per l'oportunitat a la universitat, i sempre és un plaer col·laborar en aquestes qüestions. Un comentari respecte a l'oratòria. M'ha agradat molt que heu fet servir, diguem-ne, molts eslògans, molts recursos retòrics per connectar una mica amb el públic, amb el que estàu dient, i jo crec que això dona una mica d'agilitat al discurs, i això sempre és benvingut. Respecte als equips, una altra qüestió que ens agrada molt és que us heu compensat molt bé. Diguem-ne que les virtuts que teníeu alguns i les mancances que podíeu tenir nosaltres, els heu compensat molt bé entre els dos. Jo crec que això també és benvingut. I per mi la tercera, la que és més important, el comentari més important, el bon to que heu tingut al parlar. En un moment en el que estem vivint una situació en la que sembla que deliberar i debatre no és el més benvingut, que hagi tingut aquest bon tarannà, tot i que estic d'acord amb ella, en què potser això no és incompatible amb anar a cuchillo, com ha dit ella, però almenys ho heu fet des de la màxima educació, màxima esportivitat, i això de veritat crec que el fet de que la universitat promoveixi aquests valors i aquestes formes de fer és més que benvingut. I llavors, no puc afegir més perquè ja ho han dit tot, i agrair-vos un cop més la vostra participació. I ara sí, anem al lliurament de premis. En aquest cas, la Mireia lliurarà el premi a l'equip guanyador. Sortirà l'equip guanyador, ho celebrarem, els aplaudirem, i després a l'equip finalista també el farem sortir i l'aplaudirem. I al final ens farem una foto tots plegats. Però abans l'Ander vol afegir alguna cosa. Un moment. Se m'ha oblidat dir que ens ha costat molt escollir l'equip, que n'hi ha hagut un empat i no hem fet una assemblea per decidir-ho, però gairebé. I no, de veritat, hem estat molt justets per decidir qui era el guanyador i qui no, però només volia afegir-ho perquè no. Bueno, ho explico. És igual, sí. En la meva puntuació he posat uns números al costat de cadascú de vosaltres, del 6, i quan he fet la suma, doncs hi havia un empat. I ja està, ha passat. Però després ho hem arreglat prou bé. Bueno, han desempatat, ja està. Va, l'equip guanyador és... És que falten efectes. No tenim aquí la competència per fer-nos els efectes sonors. El Berco Club. Eduard Ortiz, Guillem València i Marta Viaplana. Bé, i com la cosa realment ha estat molt empatada, jo demano, sisplau, un sincer i fort aplaudiment per les noies del vermell carmesí. La Marina Cortés, Clàudia Faraudo i Ariadna Madrid. I ara ens farem una fotografia tots junts i després us deixem marxar. Ah, que voleu fer discurs?
Sí, aquí, jo que he estat aquí estalviant minuts, som-hi. Vingueu. Ja teniu el temps, són 5 segons. Val, més que res, moltes gràcies a tots per venir. Realment és un debat molt profitós i crec que és molt necessari, sobretot com han comentat els jurats. I res, senzillament dir que això és un debat acadèmic que realment ens agradaria que sigués posposat als termes i que jo no volia guanyar, perquè l'aposta que vam fer és que havíem de ballar zumba si guanyàvem, així que us convido a tots a venir. Gràcies. Doncs gràcies, no sé si voleu afegir alguna cosa vosaltres tres o... Esteu bé? Doncs... Oh, no, ei. Ja està. Ara ens farem una foto de grup i això sí, moltes gràcies a tots per acompanyar-nos aquesta tarda i us esperem a la propera lliga de debat. Sí? Gràcies.